Ens fem l'abraçada nadalenca? Més profunda, més sincera. Què? Què has notat? Sí, més profunda, més sincera, no? Tu no et sembla que el Nadal és una cosa trista, saps? Com una cosa de vells? No. No, jo tampoc, no. No, em posa tendre, però al Nadal hi ha gent a qui li fa mal, saps? A tu? No, a gent li fa mal. El mal és un gran indicador. De què? Aquest és el problema. De què? Però és un gran indicador. Ah, no, sí, com a indicador sí, però per Nadal la gent busca amor, saps? Busquen amor desesperadament, estan perduts, estan com deprimits. Ja, però cal aprofitar la depressió del Nadal. Ja, tens raó, per fer el bé. Sí, No. Per fotre'ls una bona castanya, aprofitar que la gent està deprimida i generosa per vendre'ls alguna cosa molt cara. Com ara? L'abraçada nadalenca. Que la gent que es sent dèbil i que necessita una abraçada, pagui. Ens pagui cada cop que vulgui abraçar algú, a qui sigui, el seu marit, el seu fill, a un amic. El món ha fet grans progressos gràcies a gent com nosaltres, Gandhi, Joseph Kleenex. Qui? L'inventor del Kleenex. Un mocador. Va patentar un mocador, un puto geni. És com patentar la cadira o el caminar. Nosaltres hem de patentar l'abraçada nadalenca. Home, saps què passa, tio? Que patents, registre mercantil... No, i després fan una petita variació a l'abraçada i ja no diuen que és una altra abraçada, ja no paguen, saps? Ja. No, però que estan bé les abraçades, que fan sentir bé. Va, fem-nos una abraçada. No. Va. No, gratis no. Hem dit que gratis no calia, no? Abraçada? Gratis no, hem dit. Vale. Vaig a comprar tabaco.